La muntanya, a banda de les plantes, de la geologia i de la fauna, ens ensenya també una cara interessantíssima que és l'arquitectura rural, en la qual podem trobar des de les caves o neveres, les ermites, els pous de coure calç o de coure pa, les margenades de pedra seca, o així, en aquest cas, tenim una cadufà que servia per a excavar un pou en la nuca de les muntanyes, es pot dir així, i que ara trobem un poc eixut, però ple d'humitat que aprofita com a refugi per a una sèrie de plantes que els convé. És el cas de l'esparreguera que tenim ací. L'esparreguera és una planta molt popular, que tothom coneix. Molta gent ix al camp aprofitant les primeres plogudes de la primavera per a fer els sabrosos espàrrecs que solen fer-se en truita normalment i que si a cas convé tindre la precaució de no abusar en un cert excés. Una altra planta que està així aprofitant-se d'aquesta humitat i de la terra ben nitrificada és l'olivarda, també dita jolivarda. És la Inula viscosa, una planta, una composta de flors groguetes que eixiran al final de l'estiu i que ha sigut molt útil per al llaurador perquè li ha estat com la cura per a qualsevol ferida que poguera aparèixer en les seues faenes habituals. Un col de destral o de xaeta, i davant d'aquesta ferida el llaurador acudia ràpidament a l'olivarda, que sempre la trobava a les vores del bancal, la picava agarrant un bromet contra una pedreta eixuta i l'aplicava directament sobre la ferida. Això li servia per a tancar la hemorràgia, desinfectar el teixit sagnant i posteriorment, quan anava a casa, bullia aquesta planta i l'aprofitava després este brou, este caldo, per acabar de netejar-se la ferida. I se l'aplicava després, en última instància, com una compresa damunt i en un dia o dos li curava. Un altre ús interessant de l'olivarda és el que ha tingut dins de la cultura de la pansa. És l'herba que es posava en l'escaldat per a que el gra de raïm s'enfortira i no s'esclara i que la pansa després tinguera una presència més unitària i més sabrosa.